I ara veurem un publireportatge de Sorea que ens explicarà com les màquines sovint ajuden a millorar la feina de les persones. I una de les tecnologies que s'està imposant amb força en aquest sentit són els drons. Aquests avions no pilotats fan fotografies per cartografiar el terreny i així poder analitzar les zones conflictives d'aquesta zona de distribució d'aigua entre les comarques del Garraf i el Penedès. Ho veiem. A la zona del Penedès-Garraf tenim una xarxa amb alta, que li diem la mina Gran Aquaducte. Aquesta xarxa el que agafa són la captació d'uns 20 pous que estan ubicats a banyeres del Penedès. Llavors, des d'allà captem aquesta aigua, que és una aigua de molt bona qualitat i amb quantitat. Llavors, amb una canalització i una mina, transcorre fins a Cubelles-Sitges. Té una distància al voltant dels 22 quilòmetres i llavors, arrel d'aquesta infraestructura, estem fent tot de millores i l'estem intentant automatitzar i millorar tot el rendiment hidràulic d'aquesta infraestructura. I llavors el que estem fent ara és un projecte d'aixecament topogràfic per poder veure quins són els punts més conflictius i quins són els punts que podem millorar tota aquesta xarxa. Llavors, per tal de dur a terme tota aquesta millora, l'aixecament topogràfic manual ens portaria molt temps i hem optat per una tecnologia que és la tecnologia amb dron, que es pot veure, que llavors gràcies a aquesta tecnologia ens permet estalviar temps, ens permet estalviar mitjans humans i llavors podem obtenir molta més informació, ja que aquesta tecnologia el que fa és un munt de fotografies que després es sobreposen entre si i llavors podem tindre tots els punts cartografiats d'aquesta xarxa. Una mica el funcionament del dron i tota aquesta tecnologia. Gràcies a l'aplicació del tema dels drons, també tenim tot el tema de prevenció de riscos laborals. O sigui, aquí sí que millorem molt, perquè no és el mateix tindre mitjans humans distribuïts al llarg de la muntanya o si hi ha tallats o coses així. Llavors, amb el dron estalviem sobretot i millorem tot el tema de seguretat, perquè permet actuar des de la distància i sempre una mica tot més prudent. Llavors, amb tot aquest tema millorem molt, tot el tema de seguretat. Dintre de les millores que volem realitzar amb tota aquesta infraestructura, sobretot és el tema d'automatitzar, de posar sensors, de poder tindre tota aquesta informació online amb el nostre sistema de telecontrol i al mateix temps tenim identificats també al llarg d'uns 2 quilòmetres que volem millorar el que és el rendiment d'aquesta infraestructura hidràulica. Llavors tenim previst el que és una renovació integral de la canalització durant aquests 2 quilòmetres que ens permetrà ser molt més eficients amb aquesta infraestructura.